Bon dia amb alegria. Bueno, per nosaltres és el dia després de l'últim vídeo que heu vist vosaltres. Per vosaltres han passat un parell de dies, però per nosaltres és el dia següent. I la veritat és que estem tenint una sort amb el tiempazo que ens està fent. Avui fa solazo, no fa fred, la veritat, anem amb la jaqueta, però perquè l'hem de portar perquè si de cas, però fa zero fred. I aprofitant que fa aquest tiempazo, hem decidit anar a veure aquí una platja, que hi ha unes casetes que són molt típiques d'aquí la ciutat de Sydney, i a veure què tal estan. Ahir no us vaig poder gravar molt perquè ja sabeu que amb l'emoció del partit i tot preferia veure-ho més en directe, que estan gravant tota l'estona, i ara tinc un pedazo esmorzar. Ostres, els que em coneixeu bé sabeu com m'agrada a mi el dos. Mireu què m'he comprat, a veure si us ho puc ensenyar bé. No sabeu com m'agrada esmorzar a mi un bon dolç. És el millor plaer que pot existir en aquesta vida. Doncs ara mateix estem a Brighton Beach i, com us deia, el que volem anar a fer és anar a veure unes casetes de fusta que hi ha aquí pintades amb diferents colors, amb colors així una mica més cridaners i tal. I la idea que tenim després és anar a Sant Kilda, que és un passeig que hi ha per aquí. Sant Kilda és una zona d'aquí de la ciutat de Melbourne, i hi ha una platja i volem anar a veure una cosa que potser us fa molta gràcia. A veure, abans de caminar jo necessito agafar energies. Anem a provar això. Oh, boníssim. Jo em podria alimentar de coses així, però tota la vida, que no tindria remordiments darrere. O sigui, no necessitaria res més. Llet condensada, crema i xocolata, uns bàsics que haurien d'estar sí o sí en la meva dieta, i no necessitaria res més. Doncs Melbourne com a ciutat no té platja, el que sí que té és el riu, que és una zona més principal de la ciutat, per dir-ho així. I Brighton Beach està com una miqueta més apartat, hem trigat mitja horeta com a molt en tren, està relativament a prop. Però fa com si diguéssim una mena de delta de l'Ebre, i per això fa un vent, ara fred no fa, però està fotent un vent bastant exagerat. I hi ha molta gent ara aquí dins de la platja doncs fent kitesurf, windsurf, que per ells ara deu ser el temps ideal. Doncs hem arribat aquí a la zona de les casetes aquestes, com podeu veure. Ostres, fa un vent heavy, no sé si se sentirà molt bé, però bueno. No sé molt bé què hi ha en aquestes casetes, la veritat, però bueno, res que no es pugui envejar de les que hi ha allà a la zona de Calonja. No sé si deuen ser potser de pescadors, que en el seu moment les tenien i ara estan més com així de decoració, com activitat més turística, però no sabem molt bé què hi ha en aquesta zona. És molt heavy el vent que està fent, Sort que no tinc perruca. Si tingués perruca ja se m'hagués sortit volant, però hagués arribat a Barcelona. Doncs hem vist les casetes, a veure. Vistes i ja està, O sigui, xules, sí.
la hòstia. No. Estan molt ben pintades i molt ben decorades i tot el que tu vulguis, però ja les hem vist i punto. I ara anem a buscar un lloc a veure on podem dinar, perquè després, si tot va bé, volem veure uns animalots. Bueno, han passat unes horetes des de l'últim clip que heu vist vosaltres, perquè la veritat estàvem cansadets i hem decidit que anàvem a l'hotel a dormir una miqueta, perquè la veritat és que estàvem fets caldos. Però bueno, anem a un lloc, a veure si tenim sort i veiem pingüinos. Ja hem arribat al districte de Sant Kilda. En principi aquí hem vist que hi ha uns pingüins que són típics, per dir-ho manera, de la ciutat de Melbourne. Són uns pingüins molt petitons, i en principi es troben en el pier just quan el sol ja comença a baixar, és quan arriben a la superfície. Però no sé si en veurem, la veritat, perquè el cel està negre i s'està posant un vent ja que no sé si ens donarà temps a veure'ls abans que ens caigui el gran diluvio. No hem tingut sort amb els pingüinos, no hem vist ni un. A més hem arribat i el pier aquest està amb obres i no hem pogut arribar fins al final, així que ens hem quedat amb les ganes. Però bueno, esto és reality. Amb les balenes vaig tenir sort els 3 dies que vaig anar i els 3 dies les vaig veure. I aquí hem vingut i no n'hem vist pingüins. Però bueno, és cert el que diuen d'aquesta ciutat, que en un dia tens com les 4 estacions. Sí que és cert que aquest matí feia una mica de vent, però feia un solazo que no hi havia ni un núvol. I ara aquí, com heu pogut veure amb el timelapse, hi ha un temporal d'alta mar que té la pinta de que vindrà fins aquí a terra. Però és el que parlàvem amb la Laura, no som conscients que estem molt al sud del món, O sigui, busqueu Sant Kilda i ara per si Austràlia està molt al sud. Melbourne encara està més al sud del país, però Sant Kilda encara està una miqueta més al sud i és que és normal que hi hagin aquests canvis de temps. Però bueno, ens en tornem cap a la City i a menjar una mica, a veure què trobem per sopar, que tinc ara ja força gana. Bon dia amb alegria. Avui últim dia a Melbourne, o sigui que tampoc farem gran coseta. Tenim una mica la idea d'anar a passejar pel jardí botànic, que ens han dit que és bastant maco i hi ha molta zona verda i tal, o sigui que anirem a donar una volta per allà. Però abans, sí o sí, jo necessito un bon esmorzar, perquè jo sense esmorzar no puc viure. Jo, mireu, al menjar no sóc una persona gaire exigent, O sigui, jo amb un plat de pasta i 4 coses més o arròs ja sóc content. Ara, això sí, esmorzar que no me'l tregui ningú. És el meu cafè, sí o sí. Ara que ja tenim l'estómac ple, ja podem caminar una miqueta més i ens dirigim al jardí botànic.
al Jardí Botànic hi ha Shrine of Remembrance, un pedazo de monument que hi ha aquí, que és en honor a tots aquells que van participar a qualsevol guerra, ja sigui la primera, la segona, guerres que han hagut a Corea o aquí al Pacífic. És un monument que han fet per recordar tots aquests que van participar i la veritat és que és un pedazo de monument que han plantat aquí al mig, La veritat és que els jardins que hi ha en aquest país són una passada. Hem vist que el Jardí Botànic aquest de Melbourne són unes 38 hectàrees de dimensions i hi ha unes 8.500 espècies de plantes o una cosa així. Ens ha semblat veure. És que no us feu una idea de lo gran que és i l'obert que està, Ara també us he de dir que amb el que plou aquí a Melbourne en aigua no gasten, però ho tenen super ben cuidat tot. Aquesta zona és una passada, és com si estiguessis al mig de la selva, però, ostres, els pedazo d'arbres, la quantitat de verd que hi ha, lo ben cuidat, us ho prometo, aquesta zona és molt xula, Ja us dic, és com si estiguéssim al mig de la selva. Hi ha com diferents zones de diferents continents, països i tal, i aquesta zona és com si fos una zona com molt més humida i es nota la qualitat de verd i la qualitat dels colors, de marrons i tot que hi ha en aquesta zona, molt xula. Que és una passada que enmig d'una ciutat hi hagi uns jardins o uns parcs tan grans com aquests, perquè jo sempre he pensat que és el que li falta a Barcelona, tenir uns parcs d'aquesta qualitat. Sí que és cert que tens Ciutadella, el Parc Güell, la zona que hi ha dels tres Monts i tal, però clar, Montjuïc ja està molt apartat i l'accés no és gens fàcil, i després hi ha tota la zona de Collserola i tal, també l'accés és molt complicat. Llavors, tenir alguna cosa així tan gran i d'aquesta qualitat al mig d'una ciutat i gratis, ostres, si tingués això a Barcelona seria un puntazo molt gran. Doncs ara ja que estem a punt de marxar cap a l'aeroport, una comparativa així ràpid entre Sydney i Melbourne. A veure, perquè ens fem una idea, salvant les distàncies, Melbourne sembla com si fos Bilbao. És a dir, és una ciutat com molt més de nivell de color, com molt més fosca, no? Hi ha la part del riu, com molt més industrial, d'aquesta aparència. Ara ho parlàvem amb la Laura, que és com si Melbourne fos una ciutat barreja australiana i europea, mentre que Sydney
és una ciutat molt més americana-australiana, no? És a dir, aquí, per exemple, a Melbourne hi ha molta més vida nocturna, hi ha molta més gent que va sopar molt més als restaurants, cafeteries i tal, i Sydney és molt més d'estar a l'aire lliure, gaudir una mica del bon temps, del solete, anar amb el cafè a la mà i anar doncs a la platja, a llocs així més natural, no? La zona de la bahia, per exemple, de Sydney, ostres, és que a mi aquella zona em té completament enamorat. I a mi, tal com soc jo crec que l'estil de vida de Sydney, ostres, encaixa molt més. És com anar sempre molt més a fer esport, estar a l'aire lliure, i aquí és com molta més vida nocturna, que jo la veritat tampoc és que sigui un alma nocturna, jo sóc super diürn. I una cosa que ens ha sorprès molt d'aquí és que la ciutat és molt més plana, llavors la gent va molt més en bicicleta, patinets, aquests vehicles, i després que en comparació a Sydney hi ha molta gent que fuma aquí, es veu molta més gent que fuma tabac, que també s'ha de dir que a Sydney es veu super poca gent, però bueno, entre Sydney i Melbourne, personalment em quedo més amb Sydney. Bueno, companys i companyes, nosaltres ja hem acabat el nostre cap de setmana, anem a l'hotel a buscar les nostres motxilles i anem direcció a l'aeroport per anar cap a Sydney i a casa. Espero que heu gaudit tant com nosaltres d'aquests dies a la ciutat de Melbourne. Ens veiem en els propers vídeos i que sobretot sigueu molt, però que molt feliços.